Fa dies que m'estic esprement el cervell per entendre què és el que li passa a Catalunya. I he arribat a unes conclusions que em fan vergonya, per la transcendència i el temps que ha passat. Ara explico tot això, que és fruit d'uns resultats de molts dies d'investigació. Per arribar fins a aquestes conclusions, he començat per entendre el món. Jo veig que el món està dividit en països geogràficament. En aquests països hi ha empreses que se'n diuen governs, i en aquestes empreses n'hi ha de públiques i n'hi ha privades. Fins aquí bé, no? A Espanya, l'empresa que hi ha és privada i es diu Reino d'Espanya. Doncs sí. No penseu que és una de Sabat i Espardenya, no pas. És molt antiga i ben organitzada. Fa segles que dura el cuento. Mireu, ells tenen un tipus de prohom que és el que mana. Aquest senyor és una espècie sobrehumana, sobrenatural a tothom. I ni que tan sols en els investigadors els hi deixen estudiar. Quin és aquest poder? Doncs el secret està en els seus ous. Sí senyor, en aquests ous, ell i els avantpassats seus hi porten una mena d'espermatozou que té implícit un cromosoma fantàstic. El cromosoma es diu successió monàrquica. D'aquí ve això de la monarquia. Sí senyor, hi va haver una guerra fa temps per culpa d'aquest tema, dels ous. Doncs aquest senyor, bregatada que fot, successor que surt. No és ciència-ficció, no. Això passa així. Llegiu. Veureu com és que és cert. Bé, doncs ell és l'amo de tot el holding. Aquest holding té accionistes, que són les grans famílies de capitalistes, els poders anacrònics, falanges, ensotanats i molta gent. Bé, ells ballen i s'entenen sols. Com a tota empresa ben organitzada, té diferents departaments i cadascun té responsabilitats ben definides des de fa molts anys. La plana major s'anomena Gobierno d'Espanya i està ramificada en 3 branques. El poder legislatiu, que és el que ajusta el diàmetre del forat de l'embut que tenim que passar. El poder judicial, que és el que fa cas al màxim òrgan que es diu Tribunal Constitucional. Aquest òrgan no és un òrgan de gats, no, encara que ho sembli. Allà dins hi ha una sèrie d'individus que se'n diuen magistrados i que són els que porten tot el poder anomenat. I per últim tenim el poder militar, que són els que treuen els tancs a passejar pel carrer o bé se'n van al Congrés dels Diputats a fotre forats al sostre quan algú a l'amo no li agrada. En fi, són com amiguets dels falangistes i aquest grupet que, home, hi tenen pèl allà dintre fotuda, hi tenen pèl. El Congrés dels Diputats és la seu social del poder legislatiu. Allà xerren en públic, en privat, surten per la tele, expliquen quina és la xocolatada del dia, i així, són força distrets. I també decideixen les tarifes que aplicaran a cada sucursal, quins resultats tenen que obtenir a cada exercici, quina llengua tenen que parlar en cada sucursal. Bé, coses d'aquestes, i fan festes i això. La sucursal de Catalunya es diu Govern de la Generalitat de Catalunya. Els catalans estem capficats en que les coses siguin com nosaltres volem, i no és així. L'amo va deixar que això es digui així, perquè el nom més idoni per a la funció que fa és la del seu general de Catalunya, del govern central. Doncs ja està, això és el que ha de fer, és que els catalans som capficats. Doncs bé, aquesta seu, la gent que la freqüenta està dividida en grups, que s'anomenen partits polítics. Els partits polítics són com una mena de grups que són, no sé, que ells mateixos que en diuen eleccions, quan surten les eleccions, surten al carrer, xerren amb la gent, els hi fan petons, els hi diuen ara farem això, ara farem allò, i després quan tenen els vots se'n van cap allà dintre i bé, i es reparteixen les cadires. Mira, ara tu seuràs aquí, jo sé que allà, no, que aquesta no m'agrada tant, que és coixa i tal, i bueno, i anant fent, i fan res més que això, no sé com diu, faríem, no sé, però la gent els va votant, encara no ho entenc. Mireu, els partits tenen un nom públic que tothom coneix per les sigles, però aquestes sigles tenen un doble significat, que és el secret que ells fan servir. Són noms que entre ells es defineixen i estructura, per tal de que uns no trepitgin el territori dels altres, i també si, per exemple, serveix per l'hora que hi ha una picabaralla, doncs així s'entenen, saben per quin camp les tenen que fotre. És complicat, però bé, va per aquí la cosa. És com una obra de teatre que cadascú fa una representació i ja, va, fot-li, ja està. Mireu, per exemple, CIU vol dir Centre d'Invents Unionistes. PSC
Paccinelis de la sucursal de Catalunya. ERC, Enginyeria de Retòriques Catalanes. IUV, les sigles ho diuen tot, en romans són 4. 4 gats, però que són molt amics de l'amo, d'aquí de Can Fanga. Bé, llavors el PP, que vol dir putejar i putejar. Bé, ara els catalans resulta que estem enfadats, perquè aquest circ ens surt molt car, i sense nosaltres haver-ho demanat, ens practiquen una mena de sexe que, hòstia, no ens ve massa de gust, se'n diu dominació. Bé, jo no tinc res, cadascú que foti el que li agradi, però, ostres tu, a mi que mentre me l'estan clavant, em facin parlar en castellà, em fotin la cartera, el circ que veig no m'agrada, doncs és que tot, no sé, tot al mateix temps això tal vegada no m'acaba d'agradar massa, se'm fa com molt carregós i estressant. Bé, doncs jo no hi sento plaer, no m'acaba de satisfer això, no hi trobo gust. Doncs jo pensava fer una cosa. La meva opinió és que els tenim que fotre fora, i foc nou, tu, sucursal sodomista, res d'això. I a Catalunya muntar una empresa pública que es digui Govern pels Catalans. I prou. I el senyor dels collons màgics, doncs que se'n vagi a Can Fanga, cagar, tu. Bé, però, si us agrada la sodomia, jo no dic res. Què diu? Ho provem? Ei, vull dir-ho del govern, de fotre'ls fora, no cardem.